Tots li diuen Lucky Luke, de l'est del Far West. Sempre arriba al galop, el cowboy valent. L'heroi és tan ràpid, més que l'ombra i tot. El seu revòlver corre més que el llamp, bang com el Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke, bang, bang, Lucky Luke. Ell sí que té el secret per atrapar la gent. Bang, bang, Lucky Luke, bang, bang, Lucky Luke. És un home sense por de res, dels Dalton tampoc. Ell sí que té el secret per atrapar la gent. Bang, bang, Lucky Luke, bang, bang, Lucky Luke. Mireu els Dalton, que no els espanta res, temen el Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke, bang, bang, Lucky Luke. Ell sí que té el secret per atrapar la gent. Bang, bang, Lucky Luke. Els Dalton al Canadà. Oh, famós Lucky Luke. Sense llei no podràs fugir dels looks de Lucky Luke. Moltes felicitats li desitgem als guàrdies. Moltes felicitats. Oh, gràcies, no ho havíeu de fer. Visca el senyor director! I per molts anys! Calla, Averal! Per què, Joe, si és una festa i a mi les festes m'encanten? Sí, però no hi estem convidats. I si no som prou bons per anar a la festa del director, tampoc ho podem ser per estar a la presó. Oh, una clau mestra d'or i un cadenat amb les inicials gravades. Oh, no em mereixo tant, nois. Ho hem aconseguit! Ho hem aconseguit! Ho hem aconseguit! Mentre el director es divertia a la presó amb els seus amics, en Jolly i jo assaboríem l'esplendor de l'oest. Esplendor? Molta calor, molta pols, insolacions i poca cosa més. L'olfacte em deia que algú ens seguia les petjades. T'ho per la Lucky Luke. És el senyor Luke? Sí, Oh, moltes gràcies, senyor. males notícies, Jolly. Els Dalton s'han escapat. Hem d'anar a atrapar aquella família de bandits. Arri, Jolly! Oh, que bé, quina sort. Al final m'ha vist i segur que vol que el segueixi. Una vegada a la vida, em semblava que en Rataplam encertava la pista. Hi ha molts gossos que fan això i no sé per què, perquè amb tanta sorra és ben desagradable. Quina sort que té aquest cowboy. Ara resulta que en Rataplam ens ha trobat. Doncs vinga, fugim. Ai, cap aquí no, Averal. Anirem cap al nord, al Canadà. Per què el Canadà, Joe? Perquè si anem a l'estranger, en Lucky Luke no ens pot agafar. No hem comès mai cap delicte al Canadà. És clar, com que no hi hem estat mai al Canadà. Ja ho tinc, ja ho tinc. No pot ser, Rataplam, que has pogut trobar la pista. Em sembla que els Dalton han decidit anar-se'n al Canadà. Anem-hi, Jolly! El Canadà. Es veu que no pensa en la distància. No sóc un cavall de vapor, jo. I per què no pot agafar el tren? Arri! Encara és lluny al Canadà, Joe? Sí, tinc els peus destrossats, perquè sempre acaben maldats els Dalton. Pararem un cop hàgim creuat la frontera i no ens direm mai més Dalton. A partir d'ara viurem d'incògnit. Oh, sí, jo em pensava que viuríem al Canadà. Sí, però amb un nom fals. Ara serem els germans Jones. Jo sóc en Frank Jones. Molt bé, jo seré el Louis Jones. I jo seré en Robert Jones. Joe, ara som els...
Sí, els Dalton, gràcies. No em sortia, però ho tenia a la punta de la llengua. De Dalton res, som els germans Jones, i jo sóc en Frank Jones, bestiota. Sí. Jo sóc en Bestiota Jones. Ai. Doncs bé, Jolly, em sembla que la pista dels Dalton s'ha refredat. Refredat? Jo què, nano? Estic congelat. S'ha d'arribar sempre fins al final, Jolly Jumper. Això és la llei que regeix a l'oest. Arri! Ei, Joe, es va molt més bé que caminant, eh? Els passatgers de la diligència tenen molta por del Dalton. T'he dit que som els germans Jones! Jo sóc en Frank Jones! Jo sóc en Louis. I jo en Robert. Ai, sí, no hi pensava. Jo sóc en Bestiota Jones, però em digui com em digui, vull dir que tinc molta gana. Mireu, allà hi ha un bon lloc per menjar una mica. Què és això? Genial! Què mengem? És molt bona la verdura. Per què no engreixa gens, oi, Joe? No es parla amb la boca plena. No m'ho puc menjar, jo! Doncs si no en vols, dona'm la teva part, eh? Jo vaig a beure una mica d'aigua perquè em tiri avall. Oh, que simpàtic! Me li tiraré als braços. Sort que els gossos sabem nedar per instint. Ja hi som altre cop en Rataplam. En Lucky Luke no deu ser gaire lluny. Ja està, aquest cop li he agafat el truc. Tenim una ocasió d'or per sorprendre el malvat d'en Lucky Luke. Vinga, som-hi. El Lucky Luke pot dormir tranquil quan vigilo jo. Perquè vinc d'una llarga família de gossos guardians. Ara que no es mogui ningú i espereu el meu senyal. Molt bé, Frank. Molt bé, Frank. Molt bé, Joe. Frank, bestiota! He dit que no us mogueu. M'heu sentit? Sí, no m'he mogut, Joe. Vull dir, Frank. Vinga, correu! Un bon gos de guàrdia ha de tenir l'orella fina i la mirada penetrant. Aquest, si no hi veu més enllà del nas. On és la frontera del Canadà, Joe? Vull dir, Frank. Ja t'ho diré quan hi serem. Ara deixa'm a terra, cap de suro! Ostres, com renolo! Ai! Molt bé, ja hi som al Canadà! Visca! S'acosta algú. Deu ser Lucky Luke. Més val que ens amaguem. No, enfilem-nos aquí. Mira, el Lucky Luke porta una casaca vermella. Ah, Baral, no siguis cap de soro. No és el Lucky Luke, és la policia muntada i això significa que hem arribat al Canadà. Ho entens ara? Ens acostàvem al Canadà. Amb aquell gruix de neu, era fàcil seguir la pista dels Dalton. Almenys per alguns. Els ximples dels Dalton no haurien pogut anar-se a divertir al sol? Els gossos ens agraden totes les estacions. M'encanten el vent, la neu, el gel... Au, vinga, Jolly, hem d'escalfar una mica en Rataplam. Com si no n'hi hagués prou amb el fred i la neu, ara a sobre d'un bloc de gel a l'esquena. Entre tota aquella neu, tenia por de no trobar cap refugi. Que em pengin si això no és una cabana del Canadà. Avui sí que estàs de sort, Rataplam.
És evident que el Lucky Luke és un cowboy amb molta sort. Coronel Winston Pendergast, de la policia muntada del Canadà, a les seves ordres. Lucky Luke, un pobre cowboy solitari i lluny de casa, a les seves ordres. Arriba a punt, és l'hora del te. No deu ser te gelat, suposo. És seu, el gos? El que veig és d'una raça interessant. Potser es voldria escalfar a la vora del foc. Quin home més simpàtic. Els gossos ens agrada reunir-nos al costat del foc. M'agradaria saber què deu voler dir, això de ser d'una raça interessant. I què busca per aquestes terres, senyor Luke? 4 delinqüents perillosos evadits. Els germans Dalton. Em sembla que perd el temps, senyor Luke. Ningú, ni tan sols els Dalton, s'atrevirien a fer res de mal al meu territori. Obrim-la a veure què hi ha dins. Ai! Jo comptaré la pasta. Doneu-me-la! Vostè no coneix els Dalton tan bé com jo, coronel Pendergast. Si m'acaricies perquè he d'haver fet alguna cosa bona. Em sap greu, però no puc fer res fins que aquests Dalton no cometin algun delicte. Cregui'm que aviat ho faran. Lladres! M'acaben d'atracar! Per seguir la pista dels Dalton, el coronel i jo vam formar un bon equip. I nosaltres, que no formem un bon equip o què? Cansats com estàvem, continuàvem el camí sense parar. Aturem-nos, és l'hora del te. Això sí que és una desgràcia. Arriba en Lucky Luke i a sobre ve cap aquí. Quan arribi en Joe estarà molt content de la feina. Sí, hem atracat el bar tots solets, com fan els grans. Estic segur que en Joe, vull dir en Frank, estarà orgullós de nosaltres. Lucky. Aquest cop t'hem atrapat. Em permet, coronel? Sí, endavant, faci, senyor Luke. Ei! Molt bé, senyor Luke. Això no és res. Voleu dir que en Joe estarà content de nosaltres? Desgraciats, els deixo 5 minuts sols i es deixen agafar. Quedis a vigilar els Dalton mentre vaig a buscar en Joe, si no el molesta. Gens ni mica, senyor Luke. No, Rataplam, queda't aquí a ajudar el coronel. Sí, entesos. L'ajudaré. Però què vol dir ajudar? 10 contra 1, que no ho sabrà mai. No et moguis. Estic segur que vol que el segueixi. Potser deu ser això, ajudar. No, maco, no. Tu vigila darrere i jo faré guàrdia davant. Ara vol que descansi? No ho entenc. No em mouré ni un pèl. Així estarà content aquest bon home de la casaca. Li ha anat bé, senyor Luke? He trobat la pista d'en Joe. Arribava fins aquí. Què fan els presoners? Han desaparegut. Està bé, això de caminar amb darrere, Joe. Així en Lucky Luke es pensarà que anem cap a l'altra banda. Tens unes idees genials, Joe. Naturalment, per això sóc el cap d'aquesta banda, perquè faig servir el cap. Ai, no, han fugit i han deixat el seu germanet sol amb tota aquesta neu. Ja veureu quan ho digui a la mama. Obre'l! Calla. Ei, Joe, ja no caminem endarrere? No! I per què, Joe? Perquè no és tan perillós així. Atenció, que cau un arbre! Gràcies per avisar-nos.
Així voleu ser llenyataires. Doncs no em feu pas la cara de llenyataires. Amb compte, sisplau. Sí, tu m'aniries molt bé, sobretot pels arbres petits. Això és el que penses? I a més, ja tinc tots els llenyataires que necessito. Ah, sí? Doncs en necessitaràs de seguida, ja ho veuràs. Ara torno. Em fa l'efecte que has tingut 4 baixes, no creus? Sí, de valor no te'n falta. Et contracto. Sí, però si els Dalton han fugit cap a la regió dels Grans Llacs, seran molt difícils de trobar. Sí, com vostè diu, ben difícils de trobar. Vinga, és hora de començar a treballar. Preparat, ximplet? Ah, sí, a punt, Frank. Has vist, Joe? Ja t'he dit Frank. Ai, però per què ets tan animal, arbre? L'esquifita! Quina gràcia que em fa! Joe, i ara què faig? Doncs talla i no et descuidis de cridar, cap de suro! Oh, sí. Doncs ho faré de seguida. Cap de suro! Ja me n'he convençut. Vosaltres no heu nascut per tallar arbres. Bé, a veure si sabeu cuinar. Prepareu les coses. Mentrestant, jo aniré a la ciutat a buscar provisions. Ja hem escorcollat una dotzena de poblacions. Potser a la pròxima tindrem més sort. No hi he cregut mai gaire en la sort. La seva sort és que em tingui a mi per cavall. Oh, és l'hora del te. Oh, s'ha acabat el sucre. A veure si ho tinc tot. 3 quilos de pèsols, 2 barrils de xarop del bo i 8 sacs de farina. Un terròs de sucre, sisplau. Ostres, coronel! Ara sí que feia temps que no el veia. Oh, el petit George, estic content. Li presento el meu company, el Lucky Luke. Molt de gust. Encantat de conèixer-lo. Jo li donaré la pota, que sempre els agrada molt. Coronel, el convido, i el seu amic també, a sopar al meu campament. Seran els primers que saboriran les delícies dels meus 4 cuiners nous. Potser em serà més fàcil trobar els Dalton després d'un bon sopar. Els avisaré perquè ens serveixin. Ja comença a ser hora, em moro de fam. M'estiraré com un bon gos, potser així em caurà algun os. Renoi, no m'hauria pensat mai que algun dia em servirien en Joe Dalton en una safata. Oh, dec ser molt simpàtic, això és molt més que un os. Au, vine, rataplam, que els Dalton són aquí. Que se'n vagin a pastar fang els cuiners. Aquesta cuixa és massa cuita. Ja ho sé, juguen a passar el riu. A mi m'encanta aquest joc. Ha salvat en rataplam, coronel. Us dono les gràcies de part seva. Si va més bé que correr, oi, Joe? No ens podran atrapar! La nostra evasió més maca! Què? Hauries de parlar més fort, Joe. No se sent res amb aquest salt d'aigua. Ha dit salt d'aigua? Salt d'aigua! Em sembla que ja ha complert la missió, senyor Luke. No en pot sortir ningú viu d'aquests ràpids. Em venen esgarrifances de pensar que els Dalton han desaparegut així.
L'acompanyaré fins a la frontera, però primer el convido... Ja ho sé, una tassa de te. Què prendran els senyors? Un te per 2. Em sap greu, però no em queda té calent. Què? Ho sento, però aquells senyors d'allà m'ho han buidat tot. Els Dalton! El Lucky Luke! Amb tanta neu, senyor Luke, necessitem un trineu. Però, per desgràcia, no tenim cap gos. Un gos? Jo no sóc un gos. No hi ha més remei. Donem-li una oportunitat en Rataplam. Està bé, això d'oferir-se voluntari. Vinga, vinga, corre! Em sembla que volen que m'estiri. Apa, estireu! No correríem més si tu també estiressis, Joe? La policia muntada sempre sap superar qualsevol obstacle. No aniríem més de pressa si no arrosseguéssim cap trineu? Jo sóc el cervell de la banda i dic que aniríem més de pressa sense arrossegar cap trineu. Ei, que ens atrapen, Joe! Amunt! Estigueu tranquils. No ens trobarem mai aquí dalt. Averall, i si paressis de moure't. Si no em moc jo, Joe! Si no ets tu, qui és, William? No. Jack? Jo no, Jau! Escolta, aquest no era el millor amagatall, Joe? Potser no, però ens hem tret de sobre en Lucky Luke. Jo no ho diria tan fort. No us mogueu, no ho sabeu que no ens pot fer res aquí al Canadà? Mira, els meus amics, estaran contents si me'ls hi tiro als braços. Per què no volen jugar amb mi? No pot ser. Com és això? En Rataplam entrega els Dalton a la justícia i els torna als Estats Units. Gràcies per l'ajuda, coronel. Espero que ens trobarem, i més ben acompanyats. De qui parla, Joe? Averall, sisplau, calla d'una vegada! Jugar així és molt fàcil. No pot ser! Un miratge! Senyor Luke, mai li podré agrair prou que m'hagi tornat als Dalton. No cal que m'ho agraeixi. Sóc aquí per això. Després de deixar els Dalton en bones mans, en Jolly i jo ens en vam anar cap als grans espais que tant estimàvem. Oh, parla per tu, cowboy. Primer em gelo i ara em rebento de calor. Canviaria aquests grans espais per una habitació amb dutxes.